Després de celebrar les quatre semifinals del Deepcast Music Festival, ara i veure com ha participat més de 1.000 persones en les quatre semifinals, la gent, el públic ho ha estat seguint, ha estat participant també en la votació per a la elecció dels finalistes i inclús hi ha hagut alguns organitzadors d'altres festivals que han contratat a grups que han participat en aquestes semifinals. Ara ja estem esperant que el dia 16 es produís que es celebri la final i també el resultat del jurat per a conèixer els quatre finalistes que passaran a la final i dels quals disfrutarem de la seva música el dia 16 així en Castelló en la Pèrgola.